El refugiat entra en el dret internacional l'any 51 amb la Convenció de Ginebra. Curiosament, perquè ara ens sembla una cosa feta pels altres, en els que hem d'acollir, curiosament aquella convenció es va fer pels europeus. Es va fer per aquells europeus que abans de l'any 51 havien hagut de deixar casa seva i fins a l'any 67 no es va estendre a la resta del planeta i a les persones que abans o després del 51 i en el futur els hi passaria el mateix. La Convenció de Ginebra el que intenta no és anar contra les causes del refugi, sinó generar espais on les persones que ja han tingut un trauma important i han hagut de sortir de casa seva siguin acollides, siguin protegides i puguin començar a refer la seva vida. És a dir, intenta pal·liar les conseqüències de la violència o de les situacions extremes que els han fet fugir. Per tant, la Convenció de Ginebra el que diu és que aquestes persones han de ser acollides, tothom ha de poder entrar en un territori o arribar a un territori en el que ha de poder dir necessito protecció i llavors s'ha de revisar en funció de les normes que informa la pròpia convenció si són susceptibles de ser acollits, si requereixen protecció internacional o no. Però aquestes persones tenen dret a sol·licitar ajuda. A Síria, com no tenia els kurds, no tenien els documents, no tenien la nacionalitat siriana. A l'acabar els estudis del batxillerat no vaig poder matricular-me a la universitat perquè em demanaven documents. Llavors vaig decidir sortir del país per poder acabar els estudis. Vaig venir aquí a Catalunya perquè m'havien dit que el temps no fa gaire fred com altres països europeus com Alemanya o Dinamarca. Llavors vaig estar aquí, porto uns 11 anys aquí i fa una setmana que vaig acabar la carrera i ara doncs buscant feina. Quan vaig decidir sortir era el 2002, vaig sortir el 2006 perquè en aquests 4 anys estava buscant vies, maneres per poder sortir, que al final no va ser fàcil, va costar 4 anys de vida. Vaig arribar aquí el 2006, en 5 anys vaig estar sense papers perquè van denegar la meva sol·licitud d'asil i també la meva sol·licitud d'apàtrida. Després de 5 anys sense papers, quan va començar la guerra de Síria, el govern sirià va donar la nacionalitat als kurds que no la teníem. Llavors vaig fer una autorització amb un advocat aquí i la vaig enviar a Síria per la meva família perquè em poguessin registrar i llavors em van enviar els documents i aquí a l'ambaixada siriana a Madrid vaig treure la nacionalitat i vaig poder tornar a veure la família després de 8 anys sense veure-la i va ser en un camp de refugiats al Kurdistan de Turquia, en una situació, la veritat, molt dramàtica i poc humana perquè eren 20 persones vivint en una sala molt petita, que no tenien habitació, no tenien mobles, no tenien res. Bé, en el món hi ha 65 milions de refugiats i aquests 65 milions de refugiats estan sobretot als països fronterers on hi ha hagut la crisi, que al seu torn no són països amb altes capacitats i amb un nivell de desenvolupament alt. El camp de refugiats més gran del món està a Kènia. Les persones que han fugit de Síria majoritàriament estan a Turquia, al Líban i a Jordània. I aquí el que estem intentant és, d'alguna manera, contenir, no?, l'arribada d'aquestes persones. Jo crec que Europa té un sistema jurídic bastant sòlid. Encara no hem posat en comú els nostres sistemes d'asil. Ho hem de fer per reforçar-los. I ho hem de fer perquè portem ja dues experiències de sortides massives, la dels Balcans, la de Síria. Entremig hauríem d'haver
generat un sistema més sòlid, més robust. No ho hem fet, ho hauríem de fer, però per generar un sistema més sòlid i més robust hauria de ser un sistema europeu. Estem culpant Europa de no fer els deures. En realitat, hauríem de mirar els estats europeus, que són els que estan impedint que hi hagi un sistema comú d'asil i els que estan impedint que una situació com l'arribada d'un milió de persones que entra 500 milions hauria de ser un no problema, s'hagi convertit en una crisi humanitària en territori europeu. Hem d'acollir aquesta gent i començar a reparar el sistema. Ja portem 6 anys de guerra de Síria i en aquests 6 anys poca gent, pocs nens van al col·le i perden 6 anys de la seva vida en camps de refugiats destrossats perquè allà al camp tenen el mínim que necessiten. Quan algú surt de casa seva i està en una situació de molta vulnerabilitat, bé, perdrà uns anys de la seva vida, però és que per un nen pot ser la pèrdua de la seva infància i amb la seva infància pot haver perdut les seves possibilitats de formació. Per un nen 5-8 anys sense escola és pràcticament un temps irrecuperable, perquè per molt que després vulgui intentar treballar o tingui oportunitats, ja no haurà tingut aquelles oportunitats de formació bàsica. No? Jo crec que hi ha un programa de Nacions Unides dedicat a Síria que hauríem d'intentar contribuir-hi tots, potser no en el programa, però sí en els objectius, que es diu No a una generació perduda. No? Síria no pot tenir una generació perduda, els nens que estan en moviment no poden ser generacions perdudes i s'ha de treballar d'una manera molt focalitzada perquè puguin reprendre la seva vida.